Buenas tardes, estamos en directo en una gala histórica de la NICE. Os quiero saludar, mi nombre es Boro, el director de la NICE, y aquí estamos con Queen para empezar esta maravillosa gala de 1 hora, de 2, de 3, no sé de cuánto tiempo será la historia. Os quiero decir que vamos a clausurar en Almoradí, pero por temas de COVID no ha podido ser y nos hemos enclaustrado para hacer esta gala y dar los premios al trabajo de los profes y alumnos y alumnas que también habéis trabajado y que toca reconocerlo desde el Instagram y luego lo compartiremos por todas las redes. Hablando de educación, qué mejor que este día, que es el Día Internacional contra la Homofobia, así que nos viene de perlas el marco que hemos creado para el día de hoy. Comentaros que la selección de cortos que hemos hecho está llena de este tipo de contenidos y podéis trabajar con las guías didácticas que hicimos con Tatiana, con Rita y con Laura, y que las podéis trabajar antes de ver el corto, y una vez los veáis en la sección oficial en octubre ya podéis seguir trabajándolas. Quiero coger el papelito para decir quién secunda este espacio, que es la Asociación Jordi el Mussol, la Generalitat Valenciana, la Diputació de Valencia, la ESAT, y el medio oficial es Apunt. Dicho todo esto, saludar a mi comadre Laura, que va a ayudarme a dar los premios y a decirlos. Y bueno, yo creo que ya hemos presentado la gala con Queen, un poquito de alegría, de movimiento. Espero que lo pasemos muy bien. Y nada, ahora vamos a dar paso ya a la primera actuación del día, que la tenemos, a ver si puedo, aquí. Vamos a contactar con Willy. Estamos esperando, estamos conectando. ¡Hola! Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Vamos allá, lánzame la gala por los aires, venga. Uy, Willy, no te veo, no te... Vale, m'estaven cridant per telèfon. Ja està, ja està. Com esteu? Molt bé, llança'm la gala pels aires, vinga, ànim, festa. Vinga, que comencem! Molt bé, Boro! Vinga, molt valent! Anem ja! Pues mira, nosaltres des de la Cullereta Teatre us hem preparat un dels temes que editem per a les pel·lícules que presentem a la MICE. A l'escola, al cinema al col·le, presentar pel·lis a la MICE, que ens agrada fer cinema i mostrar tot aquest viatge internacional que fem amb la MICE, coneguent pel·lícules d'altres països quan la MICE arriba al nostre poble, a Benifaió. Però nosaltres, en les nostres pel·lis que fem, la Cullereta Teatre, que és la meva companyia de teatre, fem la música i us hem preparat una cançó en directe del llibre de la Molta Por, que el tinc així. Vaig a obrir-lo amb vosaltres, el llibre. Espera que no aparega ningú monstre durant el directe, perquè pot ser que aparega. I bé, què fem, Boro? Cantem ja directament i comencem? Cantem ja. Vinga, va, doncs va. Anem allà. Un, dos. Allà en la Cullereta Teatre i Willy. Vinga, comencem. Agafa fort que anem a entrar. Jo vaig primer que no tinc por. Segur que si no hi ha ningú. Tot és mentida, no hi ha llum. Obrirem finestres, els monstres no existeixen. Descobrirem que amb amics tot es pot. El llibre de la Molta Por l'obrirem i tot va ser fos. Ho descobrirem al final, tots són efectes especials. Obrirem finestres, els monstres no existeixen. Descobrirem que amb amics tot es pot. Tot amb amics es pot.
Aquí la connexió i tot en una normalitat tremenda. Molta sort a la Mice. Què? Socorro! Ai! Talla la connexió, bolo! Eso no m'ho Talla, esperava! talla. Bueno, pues después de esto vamos a contactar con la madrina que hemos podido conseguir desde México. Vamos a contactar con Cassandra para que nos diga unas palabritas. A ver si puedo... Uy. Venga. Ahora, perdón por no poder, pero ya está, Cassandra. Vale. Ahora, seguimos conectando con Cassandra. Hola, Cassandra, ¿qué tal? Hola, Boro. ¿Cómo estás? Bien, ¿Qué tal? gracias. ¿Y Qué tú? gusto saludarte. ¿Cómo estás? Bien. Muy bien. Pues nada, eres la madrina de este evento histórico porque creo que no se han hecho nunca entregas de este tipo y puedes hablar cuando quieras. Pues nada, solo quiero decir que agradezco esta gran invitación para ser madrina de este festival. Y pues nada, estoy muy feliz y yo quiero dar pues las felicitaciones a todos los maestros y alumnos porque a pesar de todo esto que está pasando con lo del COVID y todo eso, pues han hecho estos grandes proyectos y los han mostrado a todo el público y solo, o sea, que a pesar de todo lo que está pasando, toda esta gente está haciendo, ¿cómo lo podría decir? Toda esta gente que hace estos bonitos proyectos son como, ¿cómo lo podría explicar? O sea, sí, que a pesar de todo lo que está sucediendo con todo lo del coronavirus, pues se logran hacer cosas muy bonitas. Y yo solo quiero decir que sigan apoyando al cine, porque es algo muy bonito y a pesar de, a ver, que todo, ¿cómo lo podría decir? Es que es muy bonito, es muy, Mucho. muy, muy bonito porque es bonito pasar tiempo y aprender cada día más de todo esto. Y yo siendo actriz, pues siento que es como algo muy bonito y que todos, tanto productores como directores, pues hacemos lo mejor para que ustedes, para que la gente vea eso y pues nada, o sea, es muy bonito y que sigan apoyando al cine y así. Muchas gracias, Cassandra. Nosotros estamos encantadísimos de tenerte como madrina y espero verte pronto por Valencia. A ver si todo esto acaba y vienes Y aquí con ustedes por nosotros. acá en México. Muchas gracias. Un beso muy grande. Igual, Hasta luego. bye. Bueno, pues ahora seguimos ya y empezamos con la entrega de premios. Vamos a empezar con la entrega de premios de Mice Valencia y creo que voy a canviar ja al valencià perquè ara sí que entrem en qüestions de la terreta i anem a començar a donar el premi del públic infantil per Estrelles del Rock i la resta de premis s'espera. Premi Accèssit El viatge de Sagu, alumnat de 5 anys d'infantil, del CEIP Victòria i Joaquim Rodrigo de Sagunt. I finalista per a Viatge cap a la igualtat, alumnat de 3, 4 i 5 anys d'infantil, del CEIP Sant Clemente, de Sedaví. Un aplaudiment, per favor, i a veure si puc, se m'obri, a veure si Paula entra en directe. Ai, quin patiment. Ara. Vale.
Així tenim a Paula, la fetxim, a veure si pot connectar sense cap problema. Disculpeu el tema de les connexions. Hola, bona vesprada. Hola, bona vesprada. L'audiència és tota per a tu. Moltes felicitacions i endavant. Moltes gràcies. Jo volia donar-vos les gràcies de part dels xiquets i de les xiquetes que estan molt contents i molt emocionats. Així me l'han transmès estos dies per email i per àudio perquè no podien fer-ho d'una altra manera. I perquè quan el feren gaudiren molt de cada moment de la gravació del vídeo, perquè estaven tots junts, amb les famílies, encara que també va haver un poc de nervis i alguna vergonyeta, perquè era la primera volta que feien una gravació d'aquest estil, però gaudiren de cada moment i va ser un gran regal per a tots, perquè va ser com un acomiadament de l'etapa educativa a l'infantil, en el que resumíem tots els moments que havien passat tots junts, que van ser moltíssims, i feien un gran esforç. I a mi m'agradaria dir-los, a tots, que segur que m'estan veient, que tot esforç té la seva recompensa i que sàpiguen que esforçant-se poden arribar a on ells vulguin. I ja només donar les gràcies a les famílies per la seva participació, perquè sense elles això no haguera sigut possible. Tots els mestres saben lo difícil que és juntar a 26 famílies fora de l'horari escolar per a fer aquesta gravació, però són les famílies que s'apunten a tot i que són encantadores i que gràcies a elles este vídeo ha arribat a on ha arribat. I res, i gràcies també als companys i als amics que han fet una visualització i hem pogut guanyar el premi. Que bo, que bo, que bo. Doncs des de la Mise, un aplaudiment molt gran i mil gràcies per fer Mise, per oferir treballs i gràcies per tot. Espero que siguem així i ens veiem a l'octubre. Val, molt bé. Gràcies a tu. Adeu. Aleshores, ara seguirem amb la Mise València, Educació Primària. A veure, has de tallar per si no puc al següent. Seguim amb la Mise València, Educació Primària, i el primer premi del públic és per a Calma a Casa i la resta de guardons són per a... Premi Accessit, Guardians i Guardianes del Planeta, alumnat de primer de primària, del CEIP Severí Torres de Vilanova de Castelló. I premi finalista per a Dies de Col·legi Vergonya, alumnat de setè de primària, del CEIP Almassaf d'Almussafes. Perfecte, ara així de categoria. Molt bé, la connexió ideal. Aleshores, Dessam, tens temps per a les teves paraules. Hola, bona vesprada. Bé, Pep i jo, Dessam, mestres del Col·le Oceans Mar d'Alboraya, arrepleguem aquest premi del públic en nom de totes les xiquetes i xiquets de la classe de Happy que han fet possible el projecte de Calma. Al llarg de 2 cursos hem desenvolupat els nostres superpoders que s'ajuden a superar les nostres dificultats i limitacions i que s'empoderen per aconseguir canviar el món. Ha sigut una experiència meravellosa en la que tant les xiquetes i xiquets com nosaltres com a adults i mestres hem crescut com a persones, hem crescut a nivell emocional en seguretat, en superar barreres, en guanyar confiança, en unir-nos com a equip, en pensar que tot és possible si confiem en els nostres potencials i ho fem juntes i junts. En Calma hem buscat aconseguir la fortalesa necessària per a superar qualsevol situació i ser uns adults potents, forts i feliços per a poder fer una societat millor. Tot això no hauria sigut possible sense les famílies, a les que agraïm el seu recolzament i confiança en el nostre projecte. També volem donar-vos les gràcies al Mise per l'oportunitat que ens heu donat de poder difondre el nostre missatge de calma. I gràcies també a la gent que ha gaudit i ha compartit la nostra il·lusió i els nostres superpoders. Gràcies a totes i a tots. Jo, Dessam, voldria dir-te que encara que no s'escolten, l'Instagram està aplaudint-te. No és una entrega normal, però espero que esteu supercontents i aquest és un mode d'enviar al món el vostre esforç, treball i missatge. Moltes gràcies per tot, un fort abraç i fer bon encert a l'octubre. Molt bé, moltes gràcies per tot també. Adéu. Gràcies, gràcies. Val, doncs seguim. Esta connexió ha anat força bé i tant de bo continuï així. Va bé. A veure, ara seguim amb la Mise València, secundari i batxillerat. I el premi és per a Lunares i contactaré amb Valentín. I la resta de guardons són per a... Premi Accessit,
per a Inconsciente, alumnat de segon de batxillerat de l'IES Lluís Vives de València. I premi finalista per a Cuquets de Llum, alumnat de segon, tercer, quart d'ESO i primer de batxillerat de l'IES Beatriu Fajardo de Mendoza, Benidorm. Un aplaudiment, molt bé. A veure si... Valentín, com estàs? Hola, bona vesprada. Què tal? Atendme, Com tu tindràs esteu? un carro ahí perquè tu vals per dos, crec. Tu tens més Sí, d'un premi. doble. Aleshores, quan vulgues. Nada, doncs, en primer lloc, donar les gràcies. Valentín, perdona, espera. Es el audio. Oh. Me la pasa como aquella vez que es el móvil. A ver si soy yo. Me toca cortar. Bueno, cuando corte. No et sentim. Ah. Valentín. Anem a tornar a connectar amb Valentín perquè tenim un problema amb l'àudio. A veure si pot ser que ara l'escoltem. Val? L'he tallat. Gràcies per l'espera i els avisos i tot. S'agraeix molt els comentaris que esteu fent per ajudar en la difusió aquesta. Vale. Comencem. Bé, molt bé. Com perquè no escoltava. He tingut que canviar d'aparell, perquè no em funcionava la tablet. Doncs, en primer lloc, donar-vos les gràcies per aquesta oportunitat, no? I donar-vos les gràcies pel premi. La veritat que és tot un plaer, no? Doncs, poder treballar també amb aquest tipus d'alumnat i poder donar-vos aquest tipus de producte. També voldria agrair també a la resta de companys del centre que, malgrat jo ho faig aquests projectes en la meva assignatura de segon de batxillerat i imatge-so, també hi ha altres assignatures com cultura visual que el fan altres companys i que ajuden a fer aquest tipus de projectes. No? També dic que encara se m'han quedat pel tinter enviar-vos altres tipus de projectes i espero l'any que ve tornar a poder participar i enviar-vos més projectes. I res, gràcies per tot. També he de dir-vos que estic sorprès, no? Perquè el meu alumnat té una inventiva i una capacitat increïble i una imaginació, doncs, i res més. Agrair-vos una vegada més tot l'esforç i emocionat i content, no?, de rebre aquest premi. Moltes gràcies a vosaltres. Jo està calladet perquè no fallarà la connexió ni res, així que quietos. Vale, molt bé. Aprofito per a comentar a tots els que esteu veient el directe que aviseu per ahir davall perquè jo no sabia si era qüestió teva o meva, però m'han avisat, així que fenomenal, i a gaudir tots els premis que teniu, que sou un gran centre, i un fort abraç des de la Mise. Gràcies a vosaltres. Adéu. Bé, doncs, seguim amb aquest jurament de premis que està funcionant tan bé. Tant de bo la tecnologia no ens falli, però estem esquivant-la i traguem-ho endavant. Bé, ara, xiquets, escolteu, heu de llegir. Heu de llegir. I una qüestió que ajuda o que motiva la lectura són els book trailers, que s'han posat tant en boga en aquests darrers anys. I anem a entrar en la secció de Mise, València, i book trailers. Aleshores, anem a seguir repartint premis. El primer, el Perquè hi ha pedres, el guanyador, no he pogut contactar amb l'escola perquè la fitxa estava al telèfon de l'escola i crec que cap de vosaltres esteu anant per motius del Covid i no hem pogut contactar. Aleshores, anem a deixar el book trailer infantil, primer premi, Perquè hi ha pedres, i la resta de guardons són per a... Premi Accessit per a La Talpeta, alumnat de 3 anys d'infantil del CEIP Orba d'Alfafar. I finalista per a Que ve el llop, alumnat de 4 anys d'infantil del CEIP Virgen del Carmen, de l'Aliana.
Un abraç, Marieta, que me'n recorde eixa talpeta que me contares i ha anat funcionant tan bé i sent aquí un bes molt gran, Marieta, que ens coneguem de fa molt de temps. Bé, seguim amb els book trailers i passem a educació primària amb el guanyador. Un grapat de botons. Si la resta de guardons són per a... Premi Accessit per a la Charlie i la fàbrica de xocolata, alumnat de 5è de primària, Safe Valldigna, Simat de la Valldigna. I el finalista per a Menelau Lasarau, Fa una festa, alumnat de 3è de primària, Safe Ausias Marc, la Vall d'Uixó. Hola, Ana Isabel, com estàs? Hola, Boro, molt bé. Què tal? Doncs tens el teu temps per a parlar a l'audiència, que hi ha molta, hi ha molta. Això... Ja, sí. Bé, lo primer, agrair a totes i a cadascuna de les persones que han fet possible que el nostre book trailer, un grapat de botons, hagi viatjat a molts llocs d'Espanya i fora d'ella, ja que la nostra aula compta amb una meravellosa gran diversitat cultural, d'ahir grapat de botons. Agrair especialment a les famílies per donar difusió i ser protagonistes junt amb els seus fills d'aquest tràiler. En segon lloc, i m'està escoltant que ens està seguint, agrair a Clarissa, a una gran futura mestra amb la que les idees ens sorgeixen a soles i que des de setembre van començar a treballar com si fórem dos directores de cinema. En tercer lloc, agrair a Carmen Parets Luque, que és l'autora del llibre Un grapat de botons, perquè li va arribar el nostre book trailer i ens ha donat una gran difusió i suport. I finalment, a vosaltres, a la MICE, donar-vos les gràcies per fer que aquest confinament hagi sigut més entretingut i més divertit. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Podem aprofitar per a comentar que al llarg d'esta setmana, que era el festival original, hem estat fent guies didàctiques, tallers internacionals, cafenets amb directors i era un poc per viure un festival que ens han prohibit però que hem fet el possible. Hem fet això de les xarxes i a l'octubre també estarem ahí. Aleshores, que moltes gràcies per tot. La MICE funciona amb els professors i un fort abraç. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Adéu. Adéu, adéu. Bé, doncs ara seguim amb un empat que hem tingut en els book trailers de València, de secundària i de batxillerat. I anem a contactar amb Mor una vida es trenca un amor del Col·legi Sant José amb Reyes Boronat. I el finalista, perquè el primer premi parlarem després. Espera a l'home, alumnat de quart d'ESO d'Elies Vicent Sosbanyat de Castelló de la Plana. Ja tinc els problemetes que estic arrossegant tota la vesprada. A veure si contacte... Ui, no està. No està. Aleshores, Reyes no la trobe, no veig que estiga, espere, després ho torno a intentar i anem a passar a El camí de Nora. I parlaré amb Cèlia. La tinc per ací. L'altre primer premi. A veure si contactem. Esperant. A veure si tenim sort. Hola, Cèlia. Bona vesprada. Què tal? Bona vesprada. Endavant, tens el teu temps. Moltes gràcies. Jo, abans de res, saludar a totes les persones que ens estan escoltant i dir que és tot un privilegi rebre un premi del públic i dir que el protagonista, com han assenyalat ja altres companyes, són el nostre alumnat, que en el nostre cas estan estudiant el graduat d'Educació Secundària al Centre de Formació de Persones Adultes de l'Alt Palància. Amb el company de Valencià ens havíem proposat dos objectius. Primer, fomentar el valencià en una comarca que és castellanoparlant i dos, promoure habilitat social com és el cooperativisme, l'assertivitat, l'empatia, com suposa que tot el món hem patit en aquests treballs tan interessants. També dir que vam triar aquest tema que consideren que és fonamental, com és el maltractament, les relacions de la violència masclista, que ja saben que la violència té moltes formes, no només la física, i volíem fer un homenatge, una solidaritat en aquestes dones, perquè totes les dones hem pogut ser nora en algun moment de la nostra vida. I ens agradaria també trencar un estereotip que té que veure en aquestes dones, que a vegades les vinculem en víctimes, encara que són dones amb una fortalesa impressionant i una capacitat de resiliència molt impressionant. I també, per últim, trencar un estereotip que acompanya el nostre alumnat de formació de persones adultes, perquè són gent molt treballadora, en un compromís molt gran,
que venen a l'aula en un somriure encara que a casa tenen dificultats molt grans, precarietat laboral, i pense que això és tot un privilegi per al professorat. Moltes gràcies i una abraçada molt gran. I gràcies a la Mise per fer-ho possible. Doncs gràcies a vosaltres, els professors sou el nostre muscle, motor, sou tot, moltes gràcies. I dir-vos que molts dels temes que has comentat estan en la secció oficial i tinc moltes ganes, creuem els dits, de que podeu anar als cinemes a l'octubre a veure els curts, que són espectaculars. Hi ha una selecció enguany superbona, així que a veure si podeu veure'ls. Un fort abraç, moltes gràcies. Gràcies, Adéu. Bé, aleshores ara intentaré contactar amb Reyes, però mentre, com que és molt difícil això d'entrar i eixir, aniré llançant el següent premi. Vamos a pasarnos al castellano, ¿vale? Estamos en Mice Estatal Infantil y el primer premio es para Elmer y ahora contactaré, si no puedo con Reyes, con Natalia. Y los otros premios son y ganadores son... Premio Accessit La Casa Encantada de la Momia, alumnado de 5 años de infantil del CEIP José Iturzaeta, Madrid. Y el finalista es para el Unicornio Blanco, alumnado de 5 años de infantil, también se va para el CEIP José Iturzaeta de Madrid. Val, sembla que sí que puc contactar, a veure si ho he fet bé. Alumnado de 5 años de infantil del CEIP José Iturzaeta, Madrid. Y el finalista es para el Unicornio Blanco, alumnado de 5 años de infantil, también se va para el CEIP José Iturzaeta de Madrid. Val, sembla que sí que puc contactar, a veure si ho he fet bé. Alumnado de 5 años de infantil del CEIP Sí. José Iturzaeta. Parla com vull. Y el Hola. finalista es para el Unicornio Blanco, alumnado Hola. de 5 años de infantil, también se va para Sí. el CEIP José Iturzaeta de Madrid. Carmen, parla com Sí, hola, un moment. Un moment. Em veus? Sí, ara sí. Sí, ara. Hola. Hola. No sé per què dius Reyes, perdó. No, cap problema. La cosa està en que ha sigut un treball en conjunt entre Reyes Bononat i Salva Ribis i Maite Dominguis i jo, bueno, i l'alumnat de quart d'ESO del nostre centre. Aleshores, probablement la confusió ha sigut per això, però igual treball és seu com meu, Altra divertida és total. Així que... Sí. Quan vulguis pots parlar. Bé, jo vull donar les gràcies a l'oportunitat que se'ns ha brindat enguany de poder participar i estem orgullosos per doble partida perquè el nostre centre també ha guanyat en segon de primària amb el vestit nou de l'emperador. Bueno, com he dit, volia donar les gràcies als meus companys i als meus alumnes de quart d'ESO que han estat supermotivats amb aquest projecte d'un teatre de sombres per a poder promocionar l'obra de Joan Pla, Mor una vida es trenca un amor, una obra que ens va marcar a tota una generació, almenys a la meva generació ens va marcar quan anàvem a l'institut. I bé, ha sigut una manera de fer-los veure aquest tipus de literatura valenciana i aquesta tipologia de posada en escena. I això. I ja està. Donar les gràcies a tots i això. Que bo. Doncs des d'Instagram el valor va ser altíssim i entre poses aquest curs amb vosaltres és una cosa de llançar al món i veure com tant treballeu. Gràcies. Un abraç. Una abraçada, gràcies. Adéu. Aleshores, sí que Natàlia. Ara sí contactaré amb Natàlia, que ja hem avançat el premi abans. Està anant superbé, superdivertit i superespectacular tot això. Està respectant-nos el wifi, així que tots contents. A veure si contacte amb Natàlia. Hola. Hola, Natàlia, què tal? Molt bé, molt bé. Què passa? Quan tot connecta superbé, com que li falta un poquet de gràcia. D'emoció. Aleshores, quan vulguis. Pues res, jo sobretot donar les gràcies
a la MICE per donar-los l'oportunitat també de que els xiquets d'infantil, sobretot del primer cicle, val? Perquè Elmer l'han representat xiquets de 2 anys, per tant és una feina afegida, això, un repte afegit en xiquets tan menuts que hagin pogut fer aquest treball tan bonic. Sobretot a les meues companyes, perquè un poc sou el que es claven en tots estos saraus i en tots estos líos i després estan superencantades totes. A Clàudia, la mestra de la classe dels peixos, que és la que m'ha deixat portar endavant este projecte. A les famílies, perquè són impressionants, sempre estan superentusiasmades en tot allò que els proposem i sempre ens recolzen en tot. I sobretot als xiquets i xiquetes de la classe dels peixos de 2 anys, que veig que han fet un treball fantàstic, hem gaudit moltíssim, estaven superencantats cada vegada que entrava amb el conte, per tal de que ells es familiaritzaren amb ell, per a després poder-lo representar. Després, clar, ha sigut un repte el que ells gravaren el text, gravaven les diferents escenes, clar, són xiquets xicotets i no sempre estaven dispostos. De vegades sempre diuen, no, Natàlia, altra volta no. Però després es ensenyava el resultat i la veritat que estaven supercontents, superal·lucinats i entonces ja volien més. I res, sobretot a vosaltres per deixar-nos presentar-vos aquests projectes tan xulos i a tots aquells que han fet difusió del nostre treball i han fet que hagin pogut aconseguir aquest premi. Molt bé, moltes gràcies. Doncs res, un abraç molt gran i enhorabona. Val? Gràcies. Entregar premis. Adéu. Vinga, gràcies. Adéu. Val, doncs ara seguim amb la missa estatal con educació primària i contactarem amb Francesc pel seu treball Quart de Poblet, a veure què ens conta. I els premis són... Premio Accessit para Howard Pías Escuela de Magia, alumnado de cuarto, quinto y sexto de primaria de Escuelas Pías de Valencia. Y el finalista para Romeo y Julieta, alumnado de quinto y sexto de primaria, Ourense. Francesc, ¿estás ahí? Estoy. ¿Se me ve? Está conectando. Hola, a ver si funciona. Se oye, pero no te vemos. Pero no me veis. Oh, qué lástima. Pues no sé cómo hacerlo. Otra vez, espera, a ver si puedo cancelar. A ver, seguimos con Fran. A ver, no voy a decir. Estoy. ¿Me escucháis? Te escuchamos, pero no conecta la cámara. Igual la tienes desconectada o algo así. Si quieres decir el discurso, te oigo. Bueno, no te preocupes, yo lo digo y así por lo menos. Lo primero, quiero dar las gracias a Kimberly, a Daniel Ballesteros, a Jessica Beltrán, a Paola Blaya, a David Blázquez, a Natalia Calabria, Héctor Catalá, a Aitana Español, Sara Fanjul, David García, Onofre Garrido, Hugo Gómez, Sergio Gómez, Jorge Gómez, a su abuelo, que se llama Miguel y que es el protagonista que sale, también a Daniela Hidalgo, a Nerbea Ibáñez, a Iker Lejarriaga, Ivana Martínez, Leire Navarrete, Mario Periáñez, Claudia Prado, Gala Rubio, Candela Sánchez, Samuel Segarra, Silvia. Vale, hemos tenido un poco de problema con Fran y no se puede conectar. Entonces, lo intentamos la última vez y si no pasamos ya al siguiente porque me estáis comentando que no se oye. A ver. Bueno, creo que vamos a pasar al siguiente premio. A ver, lo intento una vez más y si no contacta lo pasaremos. A ver, gracias por la espera, por la paciencia. Fran, sí. Es que me están diciendo que no se oye, entonces si no conecta la cámara a lo mejor tendrás que escribir vale. Ponlo por escrito. ¿Se me oye ahora? Claro, es que solo te oigo yo. Ah. Me dice la gente que está escribiendo que no se oye. Vale. Entonces,
Bueno, sigue, si quieres, sigue con el texto y si me escribe alguien te comento si te oyen o no. Entonces lo escribo. Bueno, puedes hablar y a ver si la gente me dice si se oye Vale. o no. Ahora estoy yo colgado. Vale, pues es que vamos, voy a cancelar. De acuerdo. ¿Vale? Vale, gracias. Ahora estamos teniendo problemillas, yo también. Estamos casi a punto de llegar al final. Si alguien me puede escribir si se oye y estamos on air o no, lo agradeceré. Veo que la hora me hace así, a lo mejor es que sí. Se oye pero no se ve, sí que se oye. Sí se oye, pero si me ve o no se me ve. Entonces, bueno, mientras se oiga, vamos a acabar ya esta primera parte increíble. Dijimos hasta y 40, son y 36, o sea que hemos cumplido los plazos. Voy a contactar o a dar el premio MICE estatal en secundaria y bachillerato por LIN. Y voy a contactar con Jorge y el resto de premios son para... Premio Accessic para Sin Vuelta Atrás, alumnado de tercero y cuarto de ESO para el Colegio La Purísima Franciscanas Valencia de Valencia. Y el premio finalista para La Cotidianeidad del Querer, alumnado de segundo de bachillerato del IES Isabel la Católica de Madrid. Pues vamos a ver si está aquí Jorge, sí que está. A ver si tenemos suerte ahora. Gracias por la paciencia, gracias por informarme, gracias por todo. José Manuel és un crack. Hola, què tal? Com estamos, Jorge? Hola, bona vesprada. Sembla que tot va bé, aleshores, endavant. Bueno, en primer lloc, donar les gràcies a tota la gent que ha compartit el curt i que l'ha vist i que ha disfrutat i que, bueno, que són els que ens han fet guanyadors. Així que moltíssimes gràcies. Després també moltes gràcies sobretot al Col·legi José Arnau d'Alcoi, que és el col·legi on impartim el taller de cinema des de fa ja 4 anys. Així que moltíssimes gràcies pel seu aport i suport. I sobretot gràcies a tots els alumnes que van participar al curt i als actors. Als alumnes, al Jordi Barrachina, a Jordi Paredes, a Anna, a Mireia, a Fran, a Hugo. I per últim també gràcies a vosaltres, al festival, a la MICE, per crear festivals així que poden mostrar tot el talent que té la gent jove del nostre país a tot el món. Així que moltes gràcies. Doncs, Jorge, moltes gràcies i vaig a compartir-te que amb tu anem a tancar aquest primer bloc, que crec que l'hem passat bastant bé, amb problemes, Sí, era normal, en tanta connexió i desconnexió, i anem a beure un glopet d'aigua i a parar 2 minutets, avisar a tots que anem a tornar, ara esta primera part l'anem a compartir ja a les xarxes, i gràcies per tot, a tots, un fort abraç i ara tornem. Val? Publicitat. Adeu.